Pues és una situació dramàtica. Si l'any passat ja era molt roïn, este any, claro, les expectatives tampoc era de que això continuara tant de temps. Entonces la situació és dramàtica, la situació és de possible extinció del sector, que és l'únic espectacle que se pot fer, que pot conviure en este Covid, que se pot fer en distàncies de seguretat plenes, en distanciament social, que se poden veure des de la casa, que se pot fer des de la platja, la gent estar en la casa o de la gent estar en la platja si està de la platja. Si no se pot eixir de casa, des de la casa. O sea, és l'únic event que se pot fer d'esta manera. No sé per què no s'està fent aixina, o sea, s'estan autoritzant altres coses. Hi ha altres events culturals també, coberts, la gent amb mascareta, sí, i la gent, jo no estic dient que vaig a veure el castell sense mascareta, la gent pot veure el castell en mascareta, perquè nosaltres no podem fer com un bar, que tanca el bar i se dedica a una altra cosa, o el tanca i demà l'obri. Així si tanquem s'ha acabat el nostre negoci. Esta plaça hauria d'estar plena de fallers i falleres, ofrenant a la nostra Mare de Déu. Que no se celebren les falles és un desastre per a tots els valencians, perquè les falles no són solament festes, són molt més que això. Són patrimoni de la humanitat i, per tant, l'administració té l'obligació de cuidar-les, d'ajudar a tots els que fan gran esta festa. Els cerers, els indumentaristes, els mestres fallers, els pirotècnics, els orfebrers, però també els músics i tants altres que de forma indirecta treballen per mantindre les nostres falles. Estem al vostre costat, perquè som coneixedors de quant feu per la identitat valenciana. Sou un orgull mundial, un exemple de cultura, de tradició i d'avantguarda. Teniu el nostre recolzament. Ningú ha de quedar darrere i en eixa direcció treballem. Visquen les falles i visca València!